esa hechicera gitana con su poder te llenará de ilusión. Bueno, benvenuti a tutti, i a vosaltres també, a La Vermuteria, la tertúlia sobre gestió de persones. Amb què, nois? Noia? Amb un parell... Hòstia, que em fotos de vermut, tio! Amb un parell d'olives! Un parell d'olives. Comencem forts. Aquest és un espai on despullem el món de les organitzacions mentre fem el vermut. I aquí parlem sobre lideratge, sobre cultura, sobre estratègia i també ens agafa una miqueta de marujeo corporatiu. Tot ben amanit amb un toc d'humor àcid, com la llimona del nostre vermut. Sí, aficionats a les taronges, on esteu? Allà. He dit llimona. El vermut? Taronja no. Llimona. Repetiu amb mi. Llimona. Perfecte. Avui a La Vermuteria ens banyarem a la fregidora, d'on esperem sortir-ne ben escaldats, per després passar per la barra brava, on parlarem sobre founders. I més concretament sobre quan els founders són el problema d'una empresa. O bona part d'ell. I per acabar, tornarem a jugar a l'últim escuradents, que és un joc que us agrada molt i que aneu empatats a punts. Però abans, passem pel tamboret. Bon dia, senyor Dani Martos, com estàs? Bon dia, Albert, moltes gràcies. Estic fantàstic, amb moltes ganes d'aquest capítol. I he de dir que em desmarcaré una mica perquè l'altre dia vaig estar provant uns vermuts amb taronja i t'he de dir que em van molar. Sé que el de la llimona és una cosa molt adellenca, però em van molar. Però bueno, tot i així, com diuen els bullshiteros, let's agree to disagree. Anava a dir benvingut, però no ho diré, tio. Marta Tarrida, benvinguda. Com estàs? Bon dia, molt bé. Moltes ganes de compartir aquí, de parlar dels founders. I a més estem enmig de les festes del Masnou. Aquesta nit fan els focs. Sí, avui és la Revetlla, demà és Sant Pere, patró del Masnou, Premià de Dalt, som maresmencs, estem a Calma de Mar, by the way. Gràcies a Marta i companyia per deixar-nos l'espai de Calma de Mar. Senyor, o hauria de dir pare Carbonell. Òscar Carbonell, com estàs? Calmat. Calmat, així m'agrada. I cansat. Humor semàntic, aquí? Comencem, M'ha posat amb Aquí hi ha nivell, Aquí hi ha nivell. I jo hauria de dir aquí que jo no discrimino. A mi m'agraden tant amb llimona com amb taronja. Bueno, està bé. Amb pinya no. No. Hem fet un lema, que el vermut es pren amb llimona. Ells se'n deixeu una mica amb llima. Amb llima. Amb llima. I en venim amb taronges, tio. Ei. No sé, Per mi l'important són les olives. Sí, oi? Sempre amb un parell d'olives. Vinga, va, això sí, les olives que no faltin. Vinga, va. I vosaltres, ja teniu el vermut a punt? Doncs vinga, som-hi doncs. Endavant! Comencem. Oli bullint, patates calentes i salseta de la bona. A la fregidora fregim la realitat, sempre amb oli del bo, no oli sintètic com el que foten al bar d'aquell guarro que tens a sota casa. Dani, què s'hi cou a la fregidora avui? Doncs com sempre, s'hi couen unes bones patatones ben cruixents. Com ja ha dit l'Albert, oloreu l'oli aquell castrol, que hi ha algunes vermuteries, però també bon oli d'oliva o de girassol, no? A vegades també es fa. Però sigui com sigui, la fregidora d'avui, la que porto avui, bàsicament també servirà per tot el fil conductor del capítol, que és sobre founders, no? I moltes vegades quan el founder es converteix en el problema. I tots nosaltres hem estat treballant en aquelles empreses i ens hem trobat en aquelles situacions on tenim el rifirrafe del dia a dia amb els founders. El que he sigut capaç de trobar, diguéssim, a les notícies, evidentment, acostuma a estar lligat amb aquelles coses que normalment surten més a la vista, que són problemes financers, etc. I porto un parell de casos interessants. Per exemple, el cas de Builder.ai, avui que estem en el... Es diu així l'empresa. .ai? Builder.ai. Ei! Estem molt sensibles avui, bé. Estem molt sensibles. Hi ha molta tensió en aquesta sala, On el seu founder i CEO, Sachin Devdugal, que és el seu nom,
I es diu Sachin? Sachin? Sachin, com la tarta Sachin. Es diu Sachin. Sachin, com la tarta Sachin, no? Tarta Satcher, no? Satcher, és veritat. Vale. Fantàstic. Què li va passar a aquesta empresa? Pujada meteòrica, va ser un unicorn i va estar... Bueno, va tancar, bàsicament, va despedir més de 450 empleats i va caure, diguéssim, en l'olvido, no? En l'oblit, en pocs mesos. I per què va passar això? Doncs perquè el senyor Dugal i el seu soci van estar implicats per frau. Això va sortir com d'abans de muntar Builder.ai. Pots dir tot AI, ja toca la moral, ja. Va sortir a les notícies que aquesta persona, un cop ja havia muntat l'empresa, havia aixecat no sé quants milions, havia muntat el que havia muntat, havia estat doncs, amb casos de frau i blanqueig de diners a l'Índia. I això doncs, el va enfonsar bastant. Va tenir una crisi reputacional que no va saber reflotar. I a principis del 2025 ja patia problemes financers. A més, va fer el que no s'ha de fer, que a vegades dius, bueno, tinc un problema, el comento, vaig de cara, doncs no, va inflar els ingressos, va falsejar números, o sigui, no? Vull dir, el tarannà ja era el que era, no? I aleshores, bueno, doncs jo a vegades també intento pensar, ostres, potser hi havia gent allà que era treballadora d'aquella empresa i que s'havia cremat les pestanyes pel Builder.ai, que s'havia cregut la missió i la visió i la cultura i el que estaven fent i el problema que estaven resolent, mentre aquest tio, bueno, ja abans l'estava liant, però després, lluny de resoldre-ho, encara va liar més, no? I, bueno, això és una de les coses, un dels grans problemes que a vegades ens hi trobem, no? Que som el cap de recursos humans o som el Head of Talent Acquisition o el responsable d'adquisició de talent de l'empresa i al final ens tornem una mica en l'escombriaire del CEO, no? Del fundador. Perdona, Òscar. Endavant. Shout out també a aquells founders, tio, que són tot el contrari, saps? Vull dir, que estan disposades a anar amb els seus principis Fins la mort. Fins al fons, tio, i dir, ei, tio, no ho farem, serem íntegres, saps? També n'hi ha molt, que no surt a les notícies, que es queden pel camí. Vull dir, el famós número aquest de no, cada 10 startups no superen els 3 anys de vida. Tio, en coneixem casos de gent que dius, tio, em trec el barret, no sortirà a Forbes, no sortirà cap notícia, però, tio, principis de... Sí, i que si la cagues, perquè, a veure, tothom comet errors. Fair enough, tio. Que si la cagues, l'has cagat i dius, ens falta molta cultura aquí de cagar-les, aprendre, tio, saps? I potser has de fer diversos intents, però, tio, segueix amb els teus principis, ves a tope, versus aquesta cultura una mica del pelotazo de dir, no? Bueno, no sé, tu parlaràs d'un cas d'aquí, de Barcelona, a més, que és interessant, saps? Vull dir que... I si em permeteu aquí afegir un punt, no? Que m'ha inspirat molt aquest punt de quan comencen a blanquejar o a fer coses que estan fora de lloc. Jo crec que tots compartim experiències en les quals hem vist founders contractant a persones de la seva família, a parelles, per fer certes coses. Quines coses? Podem dir temes de construcció, certs tipus de serveis, no? I allà és quan la línia entre el que és correcte i el que és incorrecte, entre el que és ètic i no ètic, es passa i acabes amb serveis d'un nivell i un valor molt discutible a un preu molt discutible. Si fos un polític, diríem que això és corrupció. Si és un founder... És la seva empresa i pot fer el que vol. Sí, és una empresa privada, el teu capital o el dels inversors. Clar, però la recerca de poder, o sigui, té molt a veure amb el tipus de personalitat de cada founder, no? O sigui, si tu pots entrar a fundar una empresa per principis, perquè tens una visió, perquè tens una missió, però potser també ho pots fer per buscar el poder i els diners. Llavors aquest tio no tenia molta intenció de... Quina visió tenia d'aquesta empresa, saps? Sí, bueno, desconec la missió i visió que va d'alguna manera traslladar als seus treballadors i tal. Entenc que en el seu moment ell volia construir una empresa que resolgués. De fet, va ser recolzada per Microsoft. Vull dir, entenc que era una empresa amb un producte i tal, i una missió sòlida.
però el com va resoldre tot plegat és el que dic, no? Potser en canvi d'anar de cara i dir ei, mira, doncs, no sé, tothom en el passat ha fet els seus errors i intentaré resoldre o tinc aquest litigi o tinc aquest problema a la Índia, però això és una empresa sòlida, que té els seus números, que té la seva gent, que té el seu plan, mirem endavant, separaré els problemes. No, doncs a sobre foto també frau aquí, foto números, no? I potser... I jo aquí potser, no sé si és una unpopular opinion o sóc una mica contrarian thinker, però el que estava dient la Marta, no? Del poder, dels diners, jo, alguns casos que conec, conec un de primera mà i altres casos que conec de gent bastant propera, no crec que fos per diners o per poder. Potser era més per por al fracàs. Saps? És a dir, hem inflat algú tant, m'han reconegut tant de que era tan bo i que era tant d'això, que ara punxar la bombolla no vull ser jo qui la punxi. I al final, sobretot en startups de tecnologia que creixen sobre una il·lusió d'un revenue futur, d'un èxit futur, ja monitoritzarem això, ja funcionarà, és difícil a vegades aterrar i dir ei, no, que això ja només és fum, que aquí ja no hi ha res més, perquè sempre hi ha aquesta esperança, o sigui, aquest punt de distorsió de la realitat que a vegades tenen, que els porta a ser magnètics, no? Els founders, no? A dir, faig que la gent es convenci de que això té valor futur i podem canviar el món, a vegades no se n'adonen tampoc de que, hòstia, això és bullshit, saps? Vull dir, i t'estàs enganyant a tu mateix, no? I el rei va desnudo i també tens que navegar molt amb gent que t'intenta convèncer de que estàs equivocat i que tu els has de convèncer que estàs en lo cert i ja està, no? Sí, sí. I comences a vull dir, no és tan senzill, però el cas que comentaves de l'Índia, no sé, m'ha fet pensar que potser també és un tema, a vegades, de cultura, no? Que potser seria un tòpic que seria xulo parlar-ne algun dia també a la vermuteria. És un tema que ens apassiona molt i tu i jo estàvem parlant amb una persona que l'estan considerant per fer-la founder, que és de la Índia, i veiem com uns patrons, no? Vull dir, entre coses que hem llegit, no? El mític llibre de l'Erin Meyer, el Culture Map, veiem coses a dir, ostres, jo no diré que no puc fer una cosa, jo no decepcionaré el patró, saps? Vull dir, hi ha coses que són culturals que, hòstia, m'ha fet pensar, de dir, a vegades hi ha aquest punt, no? De dir, cultures que permeten menys el fracàs, cultures que toleren menys el decepcionar, no? Però és interessant també, clar, si un founder ha d'anar per davant sempre, no? I ha de convèncer, o sigui, quan un és més probable que perdi el sentit de la realitat a vegades o que li costi... O sigui, ha d'estar construint una cosa que encara no hi és, no? Llavors entenc que és més fàcil... No, i has de ser un creyente moltes vegades, hi ha coses que tal, però on està el punt de dir soc un creient i vaig a per totes, i on està el punt de dir ei, no, és que això ja èticament, o és que això ja l'estic liant, és que això es farà una bola de neu tan gran. Clar, però hi ha un indicador clau que pugui dir, o sigui, hi ha un indicador universal on tothom diu, mira, fins aquí podem seguir, si no, saps? Vull dir, com se sap? El que deien també, no? El límit el límit també existeix. Però el punt és crec que hem de començar a patar una miqueta aquesta bombolla dels founders. A veure... Per què? Perquè ara els founders són com aquests superherois, que tothom vol ser un founder, no? I ja està supermolón, i els veiem aquí com uah, aquest tio el que ha fet, el Mr. Musk, l'Elon Musk, el Mark Zuckerberg, i tots aquests tios. El founder ha existit sempre. Ara li diem founder, ara li diem a l'startup. Abans era empresari. Abans era l'empresari, l'emprenedor, aquell que creava un petit negoci o creava una indústria de vaixells de transport mundial o el que sigui. Hi ha hagut sempre. I eren persones normals. L'han liat sempre, també. L'han liat també, perquè refereixo que molts d'ells eren persones normals. Han fet normals. grans coses, també. Clar, és que s'aprèn. Llavors aquest és el punt, no? És a dir, quan comencem a glorificar aquesta figura, comencem a crear una expectativa al voltant d'aquesta figura que és irreal. Per tant, els posem una pressió, una necessitat de demostrar que ells són aquest superheroi, que també va en contra de la seva realitat, de la seva capacitat de mostrar qui són realment. Perquè no poden ser qui són realment, han de ser allò. I si no són allò, qui són? O sigui, jo apel·lo a l'autoresponsabilitat i a la intel·ligència emocional. És a dir, hi ha gent que té una aversió al risc que no serà mai founder, ni emprendrà mai, perquè va contra els seus principis, i que al mateix temps poden ajudar molt a una founder o un founder que tinguin menys aversió al risc i que tinguin una visió d'un problema que els hi toqui una mica la patata i que vulguin resoldre i que poden ser complementaris. El tema és
estic d'acord en desmitificar-ho, però desmitificar el fet de dir, ei, com a founder no tens que salvar el món, com a founder el que tens que fer és, o sigui, gràcies per tenir aquest rol que obres, no? Melons que altres no estan disposats a obrir, i el que has de fer és rodejar-te de gent i que hi ha unes dinàmiques que són més saludables i que són més garantistes d'un èxit futur, potser no tan explosiu, potser no tan ràpid, però que et donen la possibilitat de crear un negoci sostenible en el temps. A mi el que em falta potser és aquesta visió de soc un founder i vull crear alguna cosa que sigui profitable, no? O sigui, no només un porc que l'engreixo a còpia de diners de Venture Capital per al Nadal vendre'l i si està bo o no està bo, doncs me la pela, sinó un founder o una founder que volen crear alguna cosa per resoldre un problema, no d'aquí un any, sinó algú que perduri, una empresa que el sobrevisqui, saps? Vull dir, aquesta idea, no sé, potser és la que... No? Això et porta a tenir integritat, això et porta a dir que no a coses que poden posar en perill la teva reputació. I jo crec que això és potser el que falta, no? Però has dit un aspecte clau, que és amb quin propòsit munten l'empresa, perquè si ja el que estan fent és voler entrar en borsa, voler-la vendre... O sigui... Però entrar en borsa a mi sembla fantàstic. Sí, Sempre però quin és el propòsit inicial? Inflar-ho per vendre-ho o perquè realment... Cultura del pelotazo? Sí, És cultura del pelotazo o és algo més sostenible? O és algo que tu vols muntar i perquè realment hi creus i tal i qual. Perquè això també et farà, doncs igual que si nosaltres estem amb aquest podcast, no? Depèn qui ens vulgui patrocinar, depèn amb quins valors estigui alineat o no, no? Doncs podríem entrar en un... I que, per cert, hem dit que no a diversos patrocinis, ja, milionaris, O sigui que... I encara no tenim marca de vermut preferida. Ens han ofert vermut, algun, però... que sapigueu que no farem publicitat, però és un vermut que es fa aquí al Maresme. Molt bé. Escolteu, aprofitem per seguir avançant, si no se'ns cremen les patates, Vinga. Una altra notícia que no està tan, diguéssim, alineada amb el tema financer, sinó que és més d'un tema de vida personal, conciliació, i a més, em va sobtar que vingués d'una founder dona, Emma Grede, de l'empresa Skims, que bàsicament el que diu és l'equilibri entre... O sigui, va fer unes declaracions públiques en el que deia que al final l'equilibri entre la vida personal i la laboral era problema dels treballadors, que ella no tenia que fer res ni que era cap cosa seva, no? Aleshores, primera, responsabilitat de l'empresa o social de l'empresa o... no? Avui en dia, que més que mai està en boca de tothom, doncs el tema de la conciliació, el tema del... com es diria? Del mental health, no em surt en... Salut mental. Aquest tipus de coses, doncs, que precisament surti una fundadora, en aquest cas, dient que, escolta, no, jo tinc el meu projecte, jo el contracto tu, et pago uns diners, et poso uns objectius, però, bueno, clar, algú que diu l'equilibri entre la vida personal i laboral és problema teu, ja t'està dient jo et tiraré i a partir d'aquí, bueno, no sé. Jo, humilment, també ho penses? Jo penso així, tio. Què vols dir? Explica millor això. Tio, és problema teu com a empleat. O sigui, una altra cosa és que jo digui és problema teu, però jo a les 11 de la nit t'estic trucant cada dia al teu mòbil personal i estic amb l'expectativa de que tu contestis. Però si jo dic, ei, tu t'autoregules, aquí s'han d'aconseguir uns objectius que es poden aconseguir en X hores, a mi que una empresa em digui que haig de ser funcional mentalment entre les 9 a les 5 de la tarda i que haig de fitxar a tal hora, a mi no em funciona. Perquè jo tinc uns bioritmes i jo conec el meu cos, jo sé com funciona, i si jo a les 11 de la nit estic lúcid, estic actiu o estic a les 6 del matí, jo m'haig de conèixer. Jo tinc la responsabilitat personal de conèixer a mi mateix com funciono millor, quins són els meus límits, sapiguer si un dia m'haig d'autoregular i dir, tio, són les 2 de la tarda, tinc el cervell fregit, avui paro, avui no segueixo, i si un dia estic in the zone, gaudint com un porc en el fang, passant-m'ho bé i estic produint, perquè la meva feina tampoc és un interruptor que cliques, no cliques i funciono, si aquell dia foto 10 o 11 hores és el meu problema. Jo haig d'aprendre a m'autoregular. O sigui, jo com a empresa, per què haig de dir-te tu com t'has de regular? Bueno, és que desconeixem quines són les condicions de la seva empresa, o sigui, si tenen aquest horari marcat o... Però l'assumpció, jo assumeixo que l'assumpció que fem, doble assumpció, és ja en lo negatiu. I jo no, a mi m'encanta un discurs així. Ara, jo llavors posaré les meves regles. Si l'empresa no posa unes regles, jo posaré les meves i m'autoregularé.
Ara, si després les regles que... Si és una doble moral, una doble vara, aquí és on entrem al conflicte. I crec que és una mica injust el que dius, des del punt de vista de que estàs sobreentenint que tothom és capaç D'autoregular-se. I és una realitat que no és. Llavors estem dient que la gent no és capaç de regular-se. Moltes vegades Depèn, no? Perquè nosaltres molta gent que té les seves pors, les seves preocupacions, inquietuds, volen demostrar coses i això fa que moltes vegades no es puguin autoregular. O hi ha persones que tenen una mitja jornada i fan una jornada sencera perquè no és realista, perquè el seu lloc de treball... Bueno, no, i que no supleixen aquesta altra mitja jornada, llavors s'han de quedar i acaben fent la mateixa feina cobrant menys. Vull dir, això també passa, és que clar... Ja, però si la persona no posa el límit... No és la persona, tampoc, no és només... És el sistema. És el sistema, o sigui, si tu estàs dins un context... D'acord, et 3 diré una contra cosa. 1. La meva opinió, em sap no, greu, és- no varia. És que no és... O sigui, crec que són dos aspectes. Depèn del context en el que estiguis. Si jo dic, jo només vull menjar caviar i estic a un lloc on no hi ha caviar, és un exemple que no té molt a veure, però entenc, depèn. Si estàs en un context on et deixa autorregular-te i funcionar tu lliurement, com tu deies, amb els teus horaris, doncs potser sí. Llavors sí que adultos funcionales, acordémonos, però potser estàs en un entorn on, per molt que tu vulguis fer com una punyetera màquina, ja et dic, tinc col·legues que els hi passa, que és que estan fent el pringat perquè estan cobrant menys. Bueno, responsabilitat personal, si estàs en un entorn que predica una cosa que no fa, per què t'hi quedes? Me sabe grave, és que però... la llei els hi permet agafar la mitja jornada, però en realitat aquella cultura... No, i per aquella què et quedes a l'empresa? Bueno, clar, sí, Ah. sí, ja, clar. Per això el context... Per després quedar amb tu i queixar-se i fotre't la xapa durant 3 hores de que mal que estoy, que no sé què. Tio, self-responsibility, pack your shit, tio, busca't la vida, emprèn, fes autònom, vés a treballar per un altre que sigui diferent. Em sap greu, tio. Jo, en aquest sentit, Però igual li soc molt compensa, sublife, però igual tio. li compensa estar allà, però entenent que això és... Pues si t'hi compensa que no es queixi. No, la conciliació no depèn només d'ells. Últim comentari. Tu m'has posat en el sac de que 3 contra 1. Jo me muevo en aguas. És a dir, estic d'acord amb moltes de les coses que dius, però per una altra banda jo crec que al final l'empresa com a organització ha de posar, digue-li, algunes guies, algunes normes, algunes coses que també permetin que la gent com a mínim ho tingui més fàcil per autorregular-se o tingui més clares quines són les normes del joc. Allò de dir, todo pa vosotros. La declaració que va fer aquesta dona és l'equilibri entre la vida personal i laboral és problema teu. Aquesta frase jo la podria escriure, la subscric. És problema teu. L'horari, Dani, s'ha de fixar. S'ha de fixar un horari per llei. Hi ha una llei que en aquest país, que és l'Estatut dels Treballadors i després hi ha els convenis col·lectius, hi ha una cosa que regulen. Si vols anar a una regulació, ja la tens. Vale, però ara et posaré una... Jo després vull una empresa que en aquests marcs em doni màxima llibertat i és problema meu. Si després anem més granulars i l'empresa em diu és problema teu, però després m'exigeix fer coses que estan fora del marc, totalment alineat i d'acord amb vosaltres. Però si no, jo vull la màxima llibertat d'autonomia i com a adult saber-me jo regular. Vale, però una mínima guia, i et donaré un exemple molt clar que tu i jo vam veure. Tu i jo vam treballar en una empresa on hi havia un tio que tenia molt coneixement que treballava de nits, perquè era quan ell s'inspirava. Aleshores, què passava? Que aquest tio arribava a les 4 o a les 5 de la tarda a l'empresa, arribava, cafelito, no sé què, clar, començava a picar, començava a fer el que havia de fer, i clar, molta gent de Quality Assurance, QAs i tal, deien, ostres, pel matí moltes vegades estic de braços creuats i quan estic a punt de pirar-me em comencen a entrar requests i no sé què, no sé quantos. Per tant, mentre aquest tio que estava in the zone conciliava fantàsticament, altres tenien el ripple effect d'aquesta Però això persona. és un problema organitzatiu. És a dir, l'expectativa que genera l'empresa és dir estem condicionats a que aquesta persona produeixi. És un problema organitzatiu, no és un problema de conciliació. Perquè és un problema organitzatiu. Tu estàs donant-li marge a una persona que afecta la feina dels altres. Però acaba Llavors tenint posa-li el nom que conseqüències. és i aquest nom és tens una mala gestió d'un cas d'una persona que implica una mala gestió de la resta d'equips. Soluciona-ho. Identifica el problema, soluciona-lo. I després té un impacte en la conciliació de les persones, que llavors el que acaben fent és gestionar que les coses sorgeixin bé, o sigui, acabar-se la feina, implicar-se, fer que... O sigui, hi ha molta gent que el que fa és un treball en cadena, que el que fa és quedar-se pel benestar de l'equip i dels usuaris per qui treballa, en contra, sense tenir tant en compte la seva conciliació personal. I estic d'acord, i si aquestes persones, si eren 10 o 12 persones que estan afectades, es planten i diuen, ei,
això està passant perquè hi ha un problema, es detecta el problema, si l'empresa el vol resoldre, resol. Si no el vol resoldre, I si el founder, què? Llavors té el poder, o sigui, hi ha un doncs poder llavors, aquí. però llavors decideix si vols quedar-te o no. Sí, clar que és O un... sigui, no tractem... O sigui, el que a mi em preocupa és que acabem entrant en aquesta... Paternalisme. paternalisme i victimització de la gent, tio. No. Saps? Ni Vull dir, tant, ei, ni tant ni tampoc. El tema sí que hem d'assumir que l'empresa té un poder. i té una responsabilitat, Clar, d'acord? però aquí és on... O sigui, que empieza antes, saps? Vull dir, clar que tots som adults i els nostres empleadors també han de ser adults, però clar, molts cops no és així. Al final allò funciona perquè la gent fa que funcioni, no perquè funciona bé la cultura I empresarial. al final hi ha una Us cosa... he rebentat el capítol, soc pro-founder, tio. Vale. I et diré una Drets i cosa. deures. Make founders great again, tio. Si teniu alguna notícia, marujeo o suggeriment o suggerència, sisplau, ajudeu-nos a tenir l'oli ben calent i la fregidora preparada i envieu-nos notícies al nostre e-mail, que és vermut@pareidolives, tot junt, pareidolives, sense accent, .cat. Sense accent no, sense L'apòstrof. apòstrof. Parell d'olives. pareidolives.cat. Molt bé, i ara entrem a la barra brava. Xan, xan, xan. La secció on la realitat pica més que el gaspatxo de la teva sogra quan no li rius l'acudit. I lo sabes. Òscar, tens el bicarbonat llest o què? Sempre. Som-hi, doncs. El que et diré és que a mi em pica més el salmorejo que el gazpacho. el torró! Mira que te pasa. salmorejo! Ahí lo dejo, salmorejo. En capítols anteriors vam parlar de líders narcisistes, de passió, excessos de la passió a la feina. Vam fer algunes ionitzacions que van No sé de què parles. No sé de què me hablas, tío! O van anar malament. Això és molt subjectiu. Ja comencem. Ja comencem. Dios mío! Tomàs! Founders que esdevenen un problema. El fet que hagis fundat una empresa genera certes conseqüències, certes implicacions, com estem veient, no? I et dona drets i deures. Quins drets i quins deures? Llavors, avui parlarem de diferents perfils de founders. Però abans d'això, m'agradaria utilitzar algunes frases molt interessants que connecten molt bé amb el que hem parlat. Jo avui no llegeixo guions, eh? Avui no. Avui no senyor. improviso. Hi ha una pel·lícula que es diu The Intern, el noi en pràctiques. No, Gran pel·li. No sé com Noi en pràctiques. El noi en pràctiques. noi en pràctiques. En lloc que és un noi, és un noiet, ja grandet. No diguem dir que és el Robert De Niro. Ostres, sí, aquest ja està. Ja era un noi. A vegada, ratita. Aquest sí que és un grown-up ja, per ser un intern. Pues la pel·lícula és molt interessant perquè és la història d'una founder i com un home de 60 i ara 70 es converteix en el seu intern. I és Sí, molt perquè interessant. la pel·li té uns anys. Exacte. I és molt, molt interessant. Llavors, hi ha dues frases que m'agradaria destacar, tres frases que m'agradaria destacar avui, abans de que anéssim als diferents perfils de founders. Primera frase. Mark Zuckerberg mai va portar un CEO. I era un adolescent. Una frase que defineix i marca molt bé el perfil de què parlàvem abans, les expectatives que es marquen abans. Si Mark Zuckerberg sent un adolescent no ho va fer, per què ho haig de fer jo? Primera frase. Segona frase. No et puc dir quan trist i avergonyit estic. Pensava que ho podria fer. Pensava que podria ser la persona que et vaig dir que podria ser. I en realitat, en algun moment d'aquest procés, d'aquest viatge, em vaig perdre a mi mateix. Era jo i no era jo. És un món molt confús. I tot se'n va anar a la merda en un minut. Crec que és una frase que encaixa molt també en la vida dels founders, no? Com hi ha un viatge... Aquest pes, també, Aquest no? pes, I que- n'hem que- viscut alguns a dir, hòstia, senten aquesta càrrega de dir, tio, que això va començar petit i ara, tio, 350 persones aquí en nòmina, són moltes famílies que viuen d'aquest negoci i no puc fallar-los. I això fa que es perdin, no? Sí, sí. I això em recorda molt aquella frase de la porta, no em reconec.
No? Podríem dir que és aquest punt, no? Molts founders acaben no reconeixent-se a si mateixos. Barça! Tercera frase, abans d'anar als founders. Crec que aquesta és molt interessant, no? I és per una mica polèmics, no? Ja que estem. I és la frase que diu la noia de la pel·lícula, en aquest cas, l'Anne Hathaway, que és la protagonista. I diu, ningú anomena els homes homes. Us heu donat compte d'això? Ara, en lloc de dir-li dona a una dona, li diem nena. A un home, en lloc de dir-li home, li diem nen. I això és un gran problema. M'enteneu, no? No. No m'enteneu? Això és de l'anglès, de dir-li, hey guys! Això és el que diu la pel·lícula, És de pel·lícula, no dic que digui jo, si dic de pel·lícula, però trobo que és interessant el concepte aquest de, en lloc de dir una dona, li diem nena. En anglès es diu girls, és a dir, a les women se li diu girls. Hey girls! I als nens Hey, se'ls diu girls. boys. Hey guys, Hey, hey boys! Saps? Llavors dius, bitches. això no és també un punt de estem baixant el nivell d'exigència, de demanda, de comunicació els uns als altres? Vale, ara et pillo. Saps què vull dir? Al final diem... És que l'Òscar està traduint literalment... Exacte, en directe. En directe. Sí, sí. Saps que ChatGPT li poses i te'l fa en català? No ho sé. Que mea! Però és que m'agrada donar-li aquest toc de traducció en directe. I li agrada lo difícil. Perquè crec que és un punt interessant, no? Perquè moltes vegades, com parlem i com traduïm el món, defineix com veiem aquest món. Llavors, si en lloc de dir a una persona, el tractem com una persona adulta, el tractem com un nen, això canvia dràsticament i crec que connecta molt bé amb el que deia l'Albert abans, no? La responsabilitat personal. Si ens tractem com a nens, ens hem de posar normes. Si ens tractem com a adults, ens podem posar normes. Llavors, volia tenir aquestes frases per introduir aquesta barra brava i fer-la ja una mica picant. Més picantó. I a partir d'aquí, entrem als perfils de founders. Us he portat 5 perfils de founders. Veurem quants fem segons el temps. Vale. I jo L'Albert dirà. Tira. I jo us dic un nom i vosaltres em dieu la frase que diria. Vale? Jo diré un nom del founder, del tipus de founder, i vosaltres, jo us diré qui diu la frase. Vale? Si jo us dic Vicenç el Visionari, Dani, quina frase diria Vicenç el Visionari? Vicenç el Visionari. Passion Never Fails o Sky's the Limit. Una d'aquestes, no? I et diré En anglès sona millor, en plan. Sempre. Estem canviant el món. Estem canviant el món. Sky's the limit, man. No estem creant un producte. Estem creant Man. una nova realitat. Oh. Aquesta gent que es pensa que tot és multiplicar per 10, tot és infinit, tot és un tema de mindset, de que t'ho imaginis, aquest founder de contínuament canviar, metàfores marineres, hipercrítiques, perquè el món ens necessita, sense nosaltres no hi ha món. A tot això, vull que en traieu ja l'etiqueta de convergent que m'heu posat abans de forma gratuïta, eh? Ja ha vingut el Vicenç del Visionari aquí, que vol una altra cosa, que vol ser de la CUP en lloc de Convergència. Marta, com a psicòloga, A veure. quan tu veus un tio que et ve i et diu aquestes frases, tu què penses? Què hauríem de fer davant d'aquest perfil? Però hi ha un punt, a veure, ara em posaré potser amb un altre... O sigui, hi ha un punt que la segona frase que has llegit de la pel·lícula i ara... aquesta gent han d'anar un pas per davant, si no, o sigui, han de ser uns idealistes, han de poder visionar les coses i fins aquí estem bé, el problema és que es passin de la fumada, no tinguin persones al voltant potser més aterrades. La gent encara no ho entén, però ja t'ho farà. Clar, però és que potser hi ha un punt que estan fora de... L'altre dia el meu supervisor, un tio que és psiquiatre, i jo el respecto molt, em deia que el Descartes, quan va fer les seves afirmacions sobre l'ésser humà, estava en una crisi paranoide i que, o sigui, que potser havia perdut el sentit de la realitat. O sigui, pot ser que hi hagi gent que hagi dit grans frases i que estem molt influïts com a societat, que hagi perdut un sentit de la realitat, però fins quin punt no cal aquest tipus de perfils per avançar? Estic fent aquesta pregunta jo. Jo crec que és el que diu la Marta de dir Vicenç el Visionari és necessari a totes les empreses. Però aquí és quan la diversitat... Vull dir, si tu tens un Vicenç el Visionari que, a més, s'ha rodejat d'altres Vicenç, tots són superidees, no? Però no hi ha ningú que digui, ok, vale, pues, què és realista, què no és realista, què és el futur, què és el present, no? Aquest tipus de coses. Però jo crec que un Vicenç el necessites,
després necessites que el Vicenç... Vull dir, una visió, un visionari, et pot donar... No? Et pot donar aquest extra d'ambició a vegades o de... Crea coses que no existeixen. Si no hi hagués persones que tenen aquestes visions, seríem uns continuistes i sempre estaríem amb el... O sigui, no tindríem... Per mi el problema és quan aquesta persona és la que està al comandament. És la que es porta el vaixell. Perquè llavors, Que quan porta el aleshores vaixell- només hi ha visió. Clar. I comença a donar ordres i tothom va com un pollastre sense cap, donant voltes. I si va canviant d'idees és un problema. Amb això estic super d'acord, de dir ara vaig cap aquí, ara vaig cap allà, perquè llavors vas com una veleta allà darrere sense direcció, o sigui, en aquest sentit. I crea nàusees i vòmits. Llavors aquí és quan anem al segon perfil. All right. I ara parlem del Guillem. Oh. Si jo et dic, Albert, Guillem el guerriller, Yeah, mia! què et ve al cap? Quina frase et vindria al cap? No sé, el típic que està lluitant, no? Hem d'aniquilar la competència al món, ens necessita i hem de guanyar, no?, pel món, no? No sé, alguna així. Dormir és de dèbils. Oh. Correr és de cobardes i dormir és de dèbils. Tio. Frase típica. Fa 36 hores que no menjo i acabo de reprogramar el backend amb el dit dels peus. Hi ha molt de banys freds, d'ayuno intermitente, no? Autosuperació. D'ajun intermittent. És allò que creu que aquella persona que creu que el burnout és una medalla d'honor. Ei, jo estic burnout i estic orgullós! Jo en tinc una altra, que és la de l'hora de dinar està sobrevalorada. Saps? O ja tinc davant de l'ordinador, un sàndwich, saps? Cosa que va molt en contra de la nostra cultura. És aquesta persona que t'envia un missatge de Slack a les 3 del matí i et diu he pujat una nova versió. No hi ha pressa, però si pots fer el QA ara, millor. T'escric ara el missatge per quan et llevis. No et perdis, no et perdis. Llavors, Marta, davant de Guillem el guerriller, tu què opines? Què fem? Bueno, això vam estar parlant, no?, una mica l'altre dia d'aquest lideratge, aquesta sensació del rendiment que realment no ho és, no? Que el que et fa és imposar una manera de treballar doncs que no és sostenible, no? I que pot fer que després hi hagi, clar que hi ha estrès en els... No sé, crec que tots ho tenim bastant clar, no? El problema és si lidera una persona així, sí. Jo diria que és més tòxic Guillem el guerriller que Vicenç... Que Vicenç el visionari. Jo diria que és pitjor. Sí. Personalment, el Vicenç el visionari... Bueno, i el mi no Vicenç- m'ha fumat. Aquest és un suïcida. No, i el Vicenç el pots... El que jo veig amb Guillems i Guillermines que he tractat és que al final estan molt enfocats a l'execució, que està bé, perquè hi ha vegades que has d'executar, no? Però que estàs tan abocat a l'execució que al final a vegades et trobes inclús que si t'arrossega un Guillem al guerriller o una Guillermina a la guerrillera, a vegades acabes la setmana com una mica pollo sin cabeza, perquè són gent que a vegades és molt de ara això, haz el QA, una altra cosa, i a vegades també has de dir, ei, tio, Calma. que la guerra també té els seus moments de trinxera, no? És interessant el punt que comentes. Jo he treballat amb algun Guillem al guerriller i són adrenalínics a tope i com a persona que li mola l'adrenalina, jo he gaudit molt treballant amb Guillems al guerriller. Jo he sigut Guillem al Jo sí, guerriller. jo sí, també, però... Jo també. Dit això, per mi no és... Per mi hi ha moments, sobretot en una startup, no? Moments de Guillem al guerriller fa falta. Sí. És com... Vosaltres sou pares, és com tenir fills i esperar no aixecar-se als 3 del matí perquè no ploraran mai. Bueno, tio, jo, no sé, per fer una truita s'han de trencar ous, tio, saps? Vull dir, patiment n'hi haurà i moments de trinxera i patiment de batalla n'hi haurà. El problema que jo veig és aquesta gent moltes vegades no saben evolucionar. És a dir, acaba la guerra, la guanyen, ve un temps de pau, hòstia, tenen product market fit, l'empresa va de puta mare, estan creixent, tenen un leadership team d'això, però han de crear guerres perquè si no, saps, tenen el síndrome aquest, tio, de... O què estàs fent? No, ja estic netejant l'arma per la pròxima batalla. Dios mío! Tens 50 anys de pau, tio. Bé, aquest tema és la creença que hi ha darrere. Si no estàs sacrificant la teva salut i les teves relacions, no t'ho estàs prenent seriosament. Aquest és el problema. Aquest és el problema. I això ens porta al següent perfil, que es diu Pere.
Marta, espera el provat. Què creus que diria Pere el provat? Això ja ho he provat. Si va funcionar un cop, fes-ho per sempre, no? És aquest que et diu la frase a la meva última empresa o a la última startup que vaig fer, ho vam fer així i vam guanyar milions. És aquella persona que sempre et diu això és com el 2013. Això a mi sempre m'ha funcionat. Això ja ho he viscut. Aquella gent que viu sempre l'èxit del passat. Aquella gent que encara diu no, la AI no és per mi. Això no té sentit. Jo ja ho he vist i ho he fet millor. Marta, què fem amb el Pere al provat? Solen ser persones més grans, no? No et pensis, No et eh? pensis? No et pensis, eh? Vas a la experiència, hi ha gent... Clar, tu com a founder comences la teva experiència i hi ha un petit pelotazo en algun moment. Hi ha convergència de 18 anys, eh? O sigui que... O el Dani em diu... I boxeros de 18 anys. I ara la gent té el seu primer èxit i ho han fet de manera X. I això s'ha permès aixecar milions. Llavors, aquesta manera X es repeteix sempre i sempre i sempre que va funcionar en aquell moment. Ja. Hi ha aquella memòria del passat, no, és que estaven tancats en aquell búnquer els tres conjuntament i gràcies a això vam ser capaços de tirar-ho endavant. Sí, però jo entenc que és també una base d'inseguretat o inexperiència, vull dir, o sigui, el que sempre canvia és el canvi, no? Sempre estem en constant canvi, llavors si no assumeixes aquesta... no t'actualitzes, no assumeixes les noves realitats que venen i sempre t'agafes allò que tu ja coneixes, parla més de la teva inseguretat que del que passa, no? Llavors, bueno, penso que són persones que necessiten treballar la seguretat de que poden canviar amb l'entorn. Jo aquí afegiria que, a més d'inseguretat algunes vegades, també és una qüestió d'ego, eh? La gent que crida sempre al passat i no parla ni del present ni del futur, perquè tu pots dir, jo he fet tot això en el passat, però ara estic en un context diferent i tal i qual, i dir, mira, les normes han canviat i aquesta persona baixa el seu ego. Pot ser un tio que sigui milionari o que hagi venut una empresa, però hi ha molta gent, tota aquesta gent de això ja ho vam fer i no sé què. T'està dient, jo ja vaig fer això, sé com funciona i tu shut up, saps? Jo penso que hi ha l'ego, però darrere hi ha la inseguretat de que jo no podré fer-ho diferent, jo no em podré adaptar, saps? Sí, O creences autolimitants a vegades de pors a dir, hòstia, no sé si ho sabré fer una altra vegada, però per això vaig a repetir la fórmula, no? Que m'ha funcionat. I respecte a això, tio, també coneixem alguns founders que saben quin és el seu sweet spot, saps? Fan allò. Diuen, ei, jo he tingut èxit, però a mi el que em va és el 0 a l'1, saps? Vull dir, idea, la porto a terme, si funciona, la paquetitzo i la venc a que algú altre la porti a realitzar el seu màxim potencial. Però a mi el que em mola és aquesta part d'aquí, tio. Es coneixen molt bé, s'autoregulen molt bé i es dediquen a fer el que els mola, però és penya que els veus que parteixen de la curiositat. Saps? De dir, hòstia, vull entendre un problema complex que resol un problema real per molta gent i vull petar-me aquest problema, vull craquejar-lo, no? Pam! Un cop el resolen, tio. Però aquest és el Pere al provat o també és una mica Vicenç el No, visionari? és totalment en contra del Pere al És provat. un altre Pere. Sí, és un altre Pere. És l'antítesi És del Pere al l'antipere. provat. El Pere per provar. És el Nacho de És el Pere per saps? provar, és el El Nacho. Nacho Vidal, has dit? No. Perdona. És el Nacho González, Un o gent brindis, tio, un d'aquestes. brindis per... Per Nacho Vidal. Bueno, per Nacho Vidal no ho sé, prefereixo brindar per Nacho de Miltrack, tio. Si jo dic Maya, Maya, Dani, Maya. tornem a tu. Maya la mística, Com ens agrada. quina frase et ve al cap? Ostres, jo sóc molt poc místic, eh? Maya la mística. Maya la mística. Sí, també, algo així, sí. El que estem creant és una experiència de vida única o algo així, no? No estem creant una empresa, estem creant una forma de viure. Estàs entrant, cabron? I el to. Sí. Vine aquí, dona'm una abraçada, Dani. Que són les 9 de la nit, no passa res. Ara anirem a sopar. La família està sobrevalorada, Dani. Aquesta és la teva família. La Maya diria, deixem que l'energia ens guiï. Oh. Oh, m'agrada la frase, eh? Dani, para de treballar.
Deixa que l'energia et guiï i et dirà quan has de... Connecta amb tu mateix. Sí. A veure, que ens posem. És aquesta persona que et ve a la mà i et diu Dani, jo no crec en els KPIs. Crec en les vibracions. La vibra. Però al final del trimestre et diu, a veure, Dani, quantes entrevistes has fet? 10! Ostres! Mira, vols vibracions? Té un Satisfyer, no? Home, És excel·lent que creu... doncs vibres. Què creu la Marta per això? Potser és Marta la mística, no Maia. És curiós. La segona dona que apareix, la primera era molt... El primer exemple que has posat tu, molt masclista, i aquesta té una energia molt més femenina. Jo us vull dir que jo crec molt en el lideratge que ve en aquest món amb una perspectiva més femenina, que vol dir aquestes habilitats més de les soft skills, les habilitats que estem parlant també molt aquí, no? I jo crec que hem d'anar cap aquí també. Ara, clar... Digues que sí, Marta, reivindiquem! Sí. Salut! Jo sí. S'ha de trobar el balanç. Sí, exacte. Aquest és el punt. Aquí hi ha el punt. O sigui, si anem en contra o polaritzem constantment, no? O sigui, clar que hem de tenir l'energia masculina, que és la productivitat, el fer els resultats, els indicadors. El problema és que te'n vas completament a aquest altre pol i tot són sensacions, intuïcions, pensaments màgics, perquè això és infantilitzar-nos de nou. És com quan teníem 6 anys. Això no vol dir que un no connecti amb el cos, amb l'energia, la vibra. Mira, això ho pots dir, pots utilitzar els conceptes que vulguis, però connectar amb el cos està bé per no caure en l'estrès, per no... Ara, liderar només des d'aquí i no mirar les mètriques i no mirar els KPIs em sembla un problema molt greu. Que amb la Maia i el visionari junts ens podríem fer grans desastres, no, en el món. Moltes vegades estem dirigits per aquest tipus de perfils i estic molt d'acord, no? Al final hi ha un estudi que vaig dir l'altre dia que deia que el 80% de la informació que processem ve del cos. Directament del cos. El nostre cos té molts sensors que capten aquesta informació i això ens ajuda a saber on estem. Per tant, 100% d'acord. El problema és quan, si ho sento, és bo. No? Les reunions són cercles de sanació. Les mètriques, mantres. Clar, aquí ja és quan la fumada comença a... Exacte. Llavors, aquí, per acabar, us faré escollir qui us representa més a vosaltres. No heu d'escollir un dels 4. Vicenç el visionari, Guillem el guerriller, Pere el provat o Maia la mística. Dani, comencem per tu. Jo, definitivament, m'agradaria ser en Vicenç, però sóc en Guillem. Guillem el guerriller. M'agradaria ser Vicenç, sóc el Vicenç frustrat. Però no hem parlat de qui ets, eh? Hem parlat de qui esculls. Jo sóc més Guillem el guerriller, però a mi Vicenç, el visionari... Escullo Vicenç, però si sóc realista sóc el puto Guillem, tio, ja està, acceptem-ho, ja està. Ja està, Guillem i aire. I jo també, jo sóc Guillem el guerriller, però jo em quedo amb en Vicenç, tio. A mi Vicenç, tio, sóc molt fan. Tu tens un punt, Vicenç, eh? Bueno. Sí. Quan comença a fumar... És que ha après a anar regulant l'energia superbé, però que ell té moltes idees. Dóna'm una pissarra, no? No, però el bo que hem tingut treballant amb l'Albert és moltes vegades hem estat allà fent la guerra, però hem sigut capaços en un moment donat de dir «Ei, tios, vale, això ha molat molt, han fotut aquí els disparos que havien de fotre i tal. Ara...» Ara anem a fer una mica de visionari. I a partir d'aquí, de tota la visió, potser surt una part. Jo sóc una guillermina amb toque maia, eh? O sigui, però una guillermina amb toque maia. Sí. Bé. Perquè soc molt em poso allà com una màquina allà a fer com si un autòmata i... Sí, però tens aquest cantó també de dir que l'energia flueixi, que tot estigui en consonància, no? Sí, de la part més de comunitat, la part més i de connexió amb el cos, però clar. Si només vas a la guerra quan el cos té. Jo sóc molt guerrera, el que passa és que després em vaig regulant en plan maia. Bueno, el que passa és que també ets molt pragmàtica. Sí. És a dir, tens aquesta capacitat de fumar i pujar, però també molt de... Ei! Jo sóc molt d'acció. Clar. I jo sóc un Guillem, inevitablement. Però, ei, estic agafant gust de la Maia, Jo estic anant cap a la Maia, últimament. La Maia que, hòstia, sento... Està creixent, la Maia. Està creixent alguna cosa dins meu, no sé si és un alien o què és, però està desenvolupant-se. Això dels mantres, dels KPIs, no vibracions, m'està molt... I mira que ha sigut mestre KPI, OKRs... I la vida et demostra que
I parlarem d'això, i parlarem d'aquest tema en un altre capítol, perquè és un temazo. Pues sí, tio, interessant. Molt bé, bona barra brava avui, Bona vibra, no? Sí, bona vibra. Vols veure el que vibra? No. El Satisfyer, que diu l'Angelines, tio. Gran Angelines, tio. Avui cediré els meus punts al senyor Alabau, així que més val que... No està preparat, Trampes. Sí, no. Estan fent Cediré els meus punts perquè avui lideraré jo. y Guillermos, Avui el Dani lidera. Avui lideraré. És que, tio, ha preparat una secció de puta mare i em diu, no, fes-la tu. I dic, però jo no sé quina és veritat i quina no. Llavors, no és just. Jo competiré en la cadira del Dani. No tinc ni idea quina és la solució. Ara. La meva malla interior està frustrada en aquest moment. Déjalo fluir, Òscar. Tongo. Habítalo. Deixa-ho fluir. És que tinc una patata a l'estómac. Go with the flow, go with the flow. La patata sempre calenta i al fregidora, tio. Vamos allá. Dit això, I amb salsa brava. us diré tres situacions o reals. O que... Tres situacions. És que el vermut del Dani va baixant, tio. Tres situacions que podrien ser, no? Hi havia allò de la pel·lícula de Malditos Bastardos, que és, fas tres, jo faig així. M'ha enamorat aquest, saps? Tres. M'agrada molt aquest estil, m'agrada molt. Tres situacions reals o que podrien ser realitat, que m'han passat a mi. I a partir d'aquí, doncs, heu de dir quines són veritat i quines són mentida. Doncs el Jorge ens posarà aquí, que harem 7. Neu, 7. Et puc manllevar el revòlver, això? Manllevar-me'ls! Manllevo els punts d'en Dani. Manlleves el revòlver. Manlleves! Manllevar, que n'hi borro. Aquestes pel·lícules d'en John Wayne, que deia el meu pare, m'haurà dit. Em John manlleves! Wayne, no? Que deia, ei, Joe, et puc manllevar el revòlver? Que deies, et puc manllevar? No, no ha sortit De això. menjar el revòlver. Aquestes primeres traduccions a TV3, tio, que eren molt, saps? Sí. En fi. Sí, la més èpica de totes era la versió en català de Pulp Fiction. Com aquesta en català, no hi ha cap. L'home que s'hi xuejava els cavalls a cau d'orella. També era bona. Aquest era molt potent, Re, noi, quin bolet. Ei, som-hi! Situació 1. La he titulat Aeternus Operis Amator. Bàsicament és la mànater del treball. I és que, en una ocasió, una persona que conec, una persona bastant top, connectada amb el món startupil de Barcelona, em diu, escolta'm, et vull connectar amb un founder per segona vegada, que estava començant un negoci relacionat amb el tema del recruitment i tal i que qual, i bueno, doncs, he pensat que tu que aquí a Barcelona doncs, la toques, no? Podria estar interessant que la toques. Que parleu i tal, vale? Dic, ok, parlem i tal qual. Primera cosa que el founder em comença dient que a mi ja, hòstia, em va deixar molt en xoc, que em va dir, ei, acabo de vendre l'empresa meva per no sé quants milions de dòlars, l'havia muntat amb altres persones, però bueno, vaig fer un càlcul ràpid i vaig dir, hòstia, aquest tio sí que la toca, està forrat. I em diu, perquè, bueno, és que jo, mira, el meu objectiu a la vida és jubilar-me, o sigui, si puc no jubilar-me i si em jubilo, que sigui als 85 anys. I a sobre em diu, perquè tinc 4 fills i no sé què, i no sé quan. O sigui, em va fer un overwhelm en plan, hòstia, no sé si aquest tio és algú a qui admiraria o si per dintre vaig pensar, menudo pringao, o sigui, has muntat alguna cosa, ho has venut per no sé quants milions, tens 4 fills i m'estàs dient que et pots jubilar als 85, que vols obrir ja un altre xiringuito, que no sé què. Per tant, veritat o mentida, Aeternus Operis Amator. Home, has parlat amb molta substància d'això, no? Jo m'ho crec. Jo, veritat, claríssim. intentant fer bonus als teus punts, jo diria que és veritat, tio. En veritat. Veritat? Sí? Veritat? Ah, no, és veritat. Això era... Veritat. Volia dir... Veritat, perdoneu. Et perdono, Dani, et perdono. Un founder d'una empresa que també vaig conèixer a través del col·lega d'un col·lega que em va dir que a veure què pensava d'una idea que tenia i tal i qual, i és que era un tio que havia tingut així com una idea, no? Una mica... Com era? Entre Vicenç i Maia. Era així un visionari i tal i qual. I total, que el primer que em va dir
és que s'havia decidit convertir en gos, literalment. Em va dir, jo, per portar la meva visió, m'he convertit en gos. A més, el tio, puc dir el nom? No diré el nom, diré el cognom. De cognom es deia Canet. Aleshores, pensava que era broma, no? Escanet, no? Can net, no? I em deia això. I em va dir que, bueno, que al fons... Bueno, era una startup que sobretot el que era una espècie de... És que aquest sí que era un format, era com networking olfactiu, no? Que segons ell, el lideratge empàtic i tal, era per conèixer molt les persones i que quan tu anaves a un evento, pues que al final hi havia una sèrie de dinàmiques que venien pels sentits. Una d'elles era l'olfacte i que ella havia decidit que l'animal que millor representava el sentit olfactiu... Estic fascinat, tio. M'encanta aquest home. Hosti, no sé si és un gran mentider, tio. Era un gos. O el món està molt cardat, El tio. senyor Canet... S'existeix i jo el vull portar a entrevistar-lo. Jo, per mi, això és fals. M'encantaria que fos veritat, però per mi això és fals. Però em va dir, la frase que se'm va quedar gravada a la ment va ser: jo he començat ara mateix, Dani, des de fa un temps, un procés d'immersió canina. El que no sé és si pixava així, I menjava pins de gos, no? O feia jo d'arrossegar el cul pel terra. Jo crec que hi ha un punt de veritat, però penso que és No, per mi és mentida. fals. I que No pot ser veritat, I no es tio. diu Canet, però segur que s'ha inspirat en alguna cosa Mira, jo faré el que és Però bueno, veritat o fals? Mentida. Mentida. Veritat o fals? contraintuitiu. Veritat. Veritat. Fals. Fals. És fals! Ara sí que puc fer. Ara sí que puc fer. Era fals. Volia Hi ha jugar. alguna cosa de veritat aquí? Res. No hi ha res de veritat. Hòstia, tio, pues molt ben interpretat, tio. M'hagués agradat molt conèixer en Canet. L'Òscar avui va... Jordi The Canet. Oscar goes to... De fet, havia posat Jordi Canet, però per fer-ho així com més tal he dit no diré el seu nom, només diré el cognom. Hòstia, tio, molt xulo de Canet. Canet. I finalment, amor a primera vista. Un founder m'entrevista per un lloc de feina. Jo entro en aquest lloc de feina i una de les raons per les que entro és perquè em diu, per mi el talent acquisition, o sigui, el que és l'adquisició de talent, recruitment i tal, és superimportant. O sigui, jo crec que les persones estan al centre de les empreses i, de fet, soc fan de The Who, The A Method for Hiring. Gran llibre. que- Jeff Smart, tio. gran llibre, que té parts molt interessants. Sí que és veritat que potser després fer-lo escalar és complicat, però bueno, faig servir The Who, The A Method for Hiring, a més se'l sap de memòria, em diu no, fase 1 jo faig això, fase 2... És més, quan em fa l'entrevista, fins i tot, em fa algunes preguntes del The Who que jo aleshores no me l'havia llegit i, hòstia, em mola molt, no? I fins i tot al final em diu no, i ara vull que em passis referències perquè jo he de fer les referrals, no? Calls, tal i qual. Ok. Entro allà i penso, ostres, me'n vaig a un lloc que és top en quant a selecció, que posa les persones al centre, que realment volen prendre's el temps, no?, per veure qui contracten i a qui no i tal i que qual. Però després, al cap de 2 setmanes, em diu ei, vaig a entrevistar un product manager, vina't amb mi, que així veuràs una mica com estructuro les entrevistes i com les faig i tal i que qual, no? I el primer que faig, bueno, he dit un product manager, era una product manager, i el primer que fa és 5 minuts abans de la trucada, diu, bueno, anem a mirar el currículum, les notes i tal, entra a LinkedIn també per veure el perfil d'aquesta persona i el primer que fa és anar allà i és good looking, en plan, està bona, aquesta tia, no sé què, jo... Però això és una que et mires i és una pràctica que repetia constantment, és a dir, ell es creava el biaix, com es diria, el sesgo, l'esbiaix, o sigui, ella es creava l'esbiaix mirant si la persona la treia físicament o no. Després feia el de Who o no feia el de Who, o feia unes preguntes o una altra, però vaig veure que amb mi s'havia marcat el punt, però després s'ho passava pel cul. Total, veritat o mentida? És a dir, founder que et ven la moto de que fa X metodologia, però després la seva metodologia era ¿está buena o no? Que tota la part inicial a mi em recorda a un founder d'una empresa en la que tu i jo hem treballat. L'altre no em sona tant, però està com molt elaborat. Jo diria que és veritat. Jo també. Veritat. Però em fa dubtar,
Va, per contradir. Fals. Pues és veritat! També és veritat que he de puntualitzar Em sap greu. que no tot és... Que... 10 punts. Té salvaguardat els punts. Òscar, vas 2 per darrere. Ara. També és veritat... Moltes gràcies. I no estava preparat amb l'Albert, També és veritat que aquesta persona, per sort, va tenir certa intel·ligència emocional o que al final es creava el viatge al principi, però és veritat que si després la persona era potxenxe o si la persona no era tan guapa com ell volia, ja començava una mica creuat, però si després la persona deia penso he a fet fixar A, B, C. gent que amb els criteris que podríem tenir tu i jo de bellesa no entrarien. Exacte. I al final contractar perquè... Al final va reconduir, però sí que és veritat que tenien l'experiència. que em vaig quedar una mica en xoc al principi de que m'havia venut aquella moto. Vaig arribar a pensar que jo era guapo, perquè clar, m'havia contractat, però no. Ai, tontorró. És que al final el tio s'autoregulava, és a dir, primer feia el calufo, no? I després deia, ok, però ara estem contractant un dissenyador. Vale, el tio és lleig, però sap el que fa, contractat. Molt bé, doncs molt xulo avui l'últim Escuradents. Molt bé! Merci, Dani. M'ha M'has encantat. posat el pou, però fantàstic. T'agraeixo molt, com t'estimo. M'ha agradat poder-te enganyar. Doncs vinga, va. Anem tancant, que se'ns es fan els glaçons i el vermut ha igualit. No? De veritat? De veritat. Així que... Key takeaways, frases finals per tancar. Senyor Carbonell, alguna frase que et motivi per tancar el programa d'avui? La vida és un joc de drets i deures. Oh! Mística, Maia. La Maia està aquí. Molt maia. Jo brindo pels visionaris ben rodejats de persones terrenals. Ens agrada. Salut. Dani? Doncs me l'estic pensant molt fort, Me l'estic pensant molt fort. Brindo, o sigui... Quina frase em quedo? Quin takeaway tindria? Crec que els Guillems estan molt bé i fan empujar molt les coses, però que el món necessita més Vicenç. I menys peres. I menys peres. Exacte. Sí, esperes no... I més avui en dia... I més malles, tio. I més Una malles. miqueta, un toque, una miqueta. Sí. Sí, i jo també estic una mica, en aquest sentit, més malla, però crec que ens falten menys unicorns i ens falten més founders i més dones founders que vulguin ser dones founders. No vulguin emular homes, no? Ara. I que vulguin aportar aquest punt femení transformador de la societat. Tio. Que bé. I si em permets, jo trobo faltar aquells founders tradicionals catalans, no? Jo vaig tenir el plaer de treballar a Puig. Els convergents. Però aquests molts són peres, Alguns són peres, no dic que no, però hi havia I molts es diuen Pere de veritat, no? Hi havia la segona generació de Puig, d'un dels fundadors, que la seva frase era: a la vida, com a professional, tens 3 etapes. Etapa que aprens a fer, l'etapa que fas i l'etapa que ajudes a altres a fer. Que dones. O que vius del que has fet. Bueno, quasi era més... Vius el que has fet i dones, i ajudes dones als a altres. altres, no? I crec que aquesta visió del founder, del líder, és una visió potser molt catalana, molt aterrada, i crec que l'estem perdent amb aquesta visió molt yankui, si vols, del founder, no? Llavors crec que tornar a les arrels catalanes també té el seu punt. I saltant a un altre món que potser no és de founder, però que per mi té una correlació directa, tio, aquí tenim un Ferran Adrià, tio, que és magnífic, que s'ha hagut d'anar a Madrid, tio, a muntar una puta universitat, tio, d'excel·lència culinària, perquè aquí som uns subnormals, em sap greu, tio, i no hem sabut aprofitar aquest talent català que tenim aquí, tio, que és capaç de ser Vicenç el visionari, però de fotre algú com el Bulli, tio, que ha sigut l'excel·lència i la innovació a nivell mundial, tio. No ho sé, tio, toca la pera. En fi, amb aquesta nota... Tanquem. Tocant les peres del Pere. I això ha estat tot a la vermuteria d'avui. Si us ha agradat, estupendo! Fot-li el m'agrada, altrament dit
like, subscriu-te, aquí tindràs un rètol magnífic. I si no, si me queréis algo irse, com va dir la gran Lola. I sí, parlo de la gran Lola Flores, no la Índigo. Apa-li, fins la propera. Salut i vermut! Vinga!